Benvinguts, a veure, ara sí. Ara sí. Benvingudes a la nostra secció de trobades, aquest ja sisè episodi, i m'acompanya, sí, Claudi Penalba, guitarrista del grup Tenda. Què tal, com estàs? Pues molt bé, així, en caseta. Bé. Bé, abans que res, doncs felicitar-vos per el Premi Ovidi a millor disc de grup revelació i, abans que res, conta'm com vos vau... Sé que vau anar a la gala, ho vau publicar per xarxes i tal, suposo que vau estar pendents, vau estar ahí presents quan vos el van donar, però com vos vau assabentar de que estàveu nominats? Doncs per correu, igual que ens presentarem, una setmana abans, o sigui, estàvem un poc nerviosos perquè diem, hòstia, ens ho han de dir ja, si ens ho han de dir, ens ho han de dir ja. Sí, sí, sí. I una setmana abans ens dient, eh, estem nominats, enhorabona, i veguérem ahir i diguérem, perfecte. Quina va ser la reacció així col·lectiva? Home, jo el primer que vaig fer és enviar vaig enviar això pel grup dient, xics, estem nominats. I ja està, i tots ahí, a tope, món al coll, la veritat, tenia moltes ganes de fer el viatge. Val. I se ho esperàveu o era com nosaltres manem el correu i que passe el que tingui que passar? Pues és com demanar una beca, tu has de tirar-ho tot. Tu has de tirar-ho tot i si ve, pues, de categoria. I ens agrada, pues, això, creiem que hem fet un molt bon disc i sí que creiem que estaria bé almenys. I clar, si acabem estant nominats, doncs és un gustazo, la veritat. Està molt bé. Aleshores que ja era com... Dieu, tenim el disc i creguem que esta faena pues, mereix un reconeixement, no? Sí, o sigui, clar, el tema és que hi ha molta gent més, a part de nosaltres, que també mereix reconeixement. I clar, que nosaltres estiguem ahí, doncs és un autèntic plaer, la veritat. Bé, i ara que ja teniu el guardó, què creus que canviarà per al grup? O sigui, Ah, què però suposa? Més reconeixement? Quan se fijaran en els cartells dels festivals? cap a fora no ho sabem, esperem que siga bo. Vull dir, que ens conega més gent, que això, que tinguem ja pues, una certa ja trajectòria, encara que siga res, és menudíssima la trajectòria, però ja és una cosa que considerem important que el primer disc hagi sigut premiat en un Premi Ovidi. Però cap a dins, vamos, és seguir, pico pala, treballant sense parar. Si és just el que ens diu el premi és que treballar-hi bé. No anem a parar. Està ben encarat el projecte, no? Això creguem i això De fet, no, no, sí. conta, conta. No, res, havia dit que això esperem, res més. I no, de fet, anava un poc per ahir la pròxima pregunta que volia fer-te i és com el grup porta que menys de 3 anys existint i en menys de 3 anys de trajectòria i un àlbum complet ja heu aconseguit com un dels guardons més importants de la música en valencià. Aleshores, què penses tu que és el pròxim objectiu per a Tenda? Quina és la nova altura a conquerir? Ui, en això no crec que siguin els objectius, sinó més que els objectius, les recompenses. Vull dir, el nostre objectiu era treure un disc currat i considerem que hem tret un disc currat i hem vist la recompensa que és un Premi Ovidi, que és el que estàs dient, que duem apenes 3 anys i que ens hagin donat un Ovidi és com, uau, no vol dir que de 6 anys el Grammy ni tal. No estaria mal, però Estaria curiós. no, a seguir treballant i ja està, la veritat. I si venen recompenses com aquesta, que estan de categoria, doncs benvingudes. Mm. I bé, el meu company Carlos vos va entrevistar en el seu moment a tot el grup Un crac. i una cosa que li vas comentar precisament tu va ser que vau aprofitar la quarantena per a un poc planificar quins anaven a ser els següents passos del grup
O sigui, vas parlar d'un pla que es va elaborar. De moment, s'està complint? Sí, se podria dir que sí. La veritat, era l'únic que podíem fer en quarantena, planejar, perquè fer poquet. Vull dir, era fer a nivell individual, més compositiu i tal, sí, que era el que ens donava la quarantena i hem aprofitat per parlar, vamos, establirem... És el que li vam dir a Carlos en el seu moment, que entràrem en la quarantena en una idea molt dispersa del que anava a ser el següent que anàvem a fer i eixirem de la quarantena en tot així. I això, Clar. sí. I fins on esteu gravant ja el pròxim disc? Suposa que ara que ja s'ha acabat el confinament dur, ho heu pogut reprendre un poc. Aleshores, en quina fase es troba això ara? Bueno, la veritat és que és un poc top secret la fase de tal, perquè el tema és això, que estem preparant. Val, Estem val. preparant el nou disc. Això és evident i ja ho hem dit en algun dels 2 concerts que hem fet en fa res. I ja, això, evidentment, estem preparant el nou disc. Això ja... Que tard. Val. I està sent molt diferent al primer? O La sigui, no parle veritat... tant de l'àlbum, sinó com el propi procés de fer-lo. El procés. A veure, ens veiem més concentrats en, sobretot, la relació que tenim els quatre, que això és fonamental. Estem més treballadors, estem més a una i ho fem com tot més ràpid i més, no sé, més organitzat tot, que no vol dir que siga més fàcil, per a res, perquè ens hem passat treballant, vamos, més que el primer disc, també. I a nivell, que no tant el que has preguntat, però a nivell més del primer, se reflecteix en la música. Això és el primer, estem contentíssims i era per a nosaltres el millor que podíem treure en aquest moment, doncs ara anem a intentar millorar el que per a nosaltres és el primer disc. Val. I tornant un peliu a lo que havies dit dels concerts, Sí. suposa que, clar, com a músic t'afecta i ho hauràs vist, que moltes sales estan trobant dificultats, molts locals estan tancant. Ha sigut, eh, ha sigut complicat trobar noves dates per a fer concerts últimament? Doncs sí, evidentment, la veritat. És, és una pena, perquè és que els directes són necessaris per a viure i teníem, abans de la quarantena, teníem planificats molts concerts molt xulos, alguna a Barcelona, altre anava a ser en Smoking, en la presentació del seu disc a València, i aquestes coses van volar. I ara tenim el, de, el del 28 a la Marina i tinguérem uno en Paterna en setembre, dos en setembre, en Paterna i en Castelló, i de moment no hem fet. O sigui, Dos un poc. des de que ha acabat el confinament. Sí, dos. Això en el temps que és bastant poc, no? Sí, no sé si me vote algú. I veus que s'estiga recuperant? Veus que hi ha gent, no, que les sales estiguen un poc tornant a reactivar-se? O com veus, diguem, la projecció futur del tema dels concerts ara mateixa? Doncs a llarg termini, jo crec. Mm. Vamos, almenys com els coneixem tradicionalment. Perquè sí que se poden habilitar coses petites, però bueno, nosaltres sí que tenim algun més programat per a principis d'any i tal, a part d'aquest de novembre. Però bàsicament nosaltres també estem pensant en els concerts per a desenvolupar les noves coses que fem i estem pensant en calma. En calma, perquè les coses van a mig i van a tornar a ser com eren d'ací un temps, creiem. Aleshores, això vos dona també un poc la possibilitat de centrar-vos més en gravar nova música que no en fer tantes gires o fer qualsevol altra cosa, no?
Sí, o sea, és al cap i a la fi el que t'he dit, que és l'únic que podíem fer en quarantena i que hem estat treballant és pues, noves coses. Ara dona pena igualment que la gira que teníem del primer disc no hagi existit, bàsicament. I estem ara intentant agarrar algunes cosetes, així, però bueno. Teniu pensat, encara que siga per a mitjans de 2021, planificar alguna gira? Eh, Tan pronte una gira està, està complicat, la veritat. Vull dir, com estem preparant nou disc, però ja vindrà i en el moment que vinga ja ens plantejarem una gira. O sigui, tenint en compte això, traurem el, traurem el disc quan sabem que hi haurà una gira després, més o menys segur. Mm. Si no, no traurem res perquè en el treball que fem seria un error, la veritat. Aleshores esteu esperant a treure el disc a que amaini un poc la tormenta, que el clima sigui un poc més favorable. Més o menys, òbviament no traurem el disc de colp d'una, no només el disc, traurem coses abans, al igual que amb el primer disc, és com funciona ara tot, però bàsicament sí, no, no creguem que ens hem d'arriscar a treure un disc abans d'hora, sent un grup tan petit com som, en el primer disc tan recent, realment, perquè creguem que hem d'esperar-nos i estar un poc segurs exacte, de que amaine la, la situació un poquet. I, i ja si em pogueres dir, assoma algun avançament del nou disc en alguna data pròxima o això tampoc se pot saber? Eh, a veure, l'exclusiva. Ai, lo que tu consideres, no? Si no, no passa res tampoc, eh? En 2020 no, això està clar. Jo crec que està prou clar. Però 2021, jo el que he dit, més pronte que tard, Val. vindrà. Val, pues, moltes gràcies per passar este ratet en nosaltres Ah, i en això donem conclòs este sisè ja episodi de Trobades. perfecte, gràcies per convidar-nos. A tu per accedir.